Les noves tecnologies irrompen amb força a les aules, tant és així que la formació del professorat pel que fa a les TIC és cada vegada més essencial. Al Col·legi d'Alzira, Federico García Sánchez acaben de celebrar unes jornades centrades en l'ús de la pissarra digital. Nosaltres portem ja 3 anys en un projecte del tema de la pissarra digital, la PDI, un projecte tecnològic, i Vicent és la persona que està subministrant-nos les pissarres. Aleshores li vaig proposar que aquesta formació que nosaltres teníem volien compartir-la amb altra gent i li va demanar la seva col·laboració i així ha sigut. Així estem. A elles han participat més d'un centenar de professors interessats en millorar els seus coneixements tecnològics. Un èxit total, hi ha 112 persones apuntades, crec que estem supersatisfets i tenim 8 ponents ara mateix impartint docència. A altres mestres, que això va multiplicar-se per 25 alumnes, imagina la quantitat de gent que li va arribar a això. Sempre cap endavant, perquè així ens ho demanen els alumnes. A nosaltres, jo sempre faig l'exemple que nosaltres tenim un mòbil i tenim que llegir els llibres d'instruccions. Tu no tant, però jo potser sí. En canvi, els més xocotets no és així. Ells, sense llegir un llibre, són capaços de saber immediatament totes les funcions. Això què significa? Que nosaltres estem preparats per a aquestes tecnologies. I avui en dia i en el futur és el que es van a demanar a les nostres professions laborals. Així que què millor que des de l'escola s'inici aquest treball. Les jornades organitzades per l'empresa COSUE s'han dividit en diferents ponències i tallers dirigits a l'educació infantil, primària, música i anglès. A iniciativa de Rafa, el director de l'escola, hem fet les primeres jornades interactives i hem fet 6 ponències, concretament educació infantil, en primària, en cursos d'inicials avançats i també en anglès i música. Sobretot el que intentem és motivar al xiquet, motivar al mestre i aconseguir millors resultats acadèmics i escolars. La pissarra interactiva consisteix en un ordinador connectat a un videoprojector. Este mostra el senyal d'aquest ordinador sobre una superfície llisa, sensible al tacte, des de la qual es pot controlar l'ordinador, fer anotacions manuscrites sobre qualsevol imatge projectada, així com guardar-les, imprimir-les, enviar-les per correu electrònic i exportar-les a diversos formats. Les seues possibilitats aplicades a l'educació són infinites. Són infinites. Nosaltres apostem perquè estem al segle XXI. No podem estar treballant en el segle XIX i que quan deixes la porta de l'escola estiguem al segle XXI. Tenim que estar equiparats. Estem en una era tecnològica i el professorat s'ha adaptat a ello i l'alumnat ho demanda i les famílies també. Possibilitats n'hi ha 1000, perquè qualsevol mapa interactiu, qualsevol vídeo en YouTube te demostra continguts que fins ara estaven únicament en un paper il·lustrat. Això que fa que els nanos siguin molt més receptius a aquesta imatge, a aquest contingut, l'atenció la millora i, a part, hi ha un altre tema i és la motivació. La motivació és essencial per a l'educació i amb això aconseguim que la motivació augmenti. Junt a la pissarra, a poc s'introdueixen nous elements tecnològics. En principi, els ponents estan fent els seus treballs, intercanviant experiències i al mateix temps hem presentat una sèrie de complements interactius, com puguen ser els teclats inalàmbrics, també les tablets inalàmbriques i també una novetat que és un projector de curta distància que no fa ombres per a xiquets i el que fa és que converteix una pissarra estàndard en interactiva. La utilització de la pissarra digital com a recurs didàctic, les seues possibilitats, així com els suports tecnològics aplicats a aquesta pissarra, han estat els principals continguts de les jornades que tenen com a últim objectiu apropar professor i alumnat a través de les noves tecnologies.